Com deia, bon dia, anem a continuar amb la sessió. M'acompanyen aquí al meu costat dret, la Neus Bellavista, i és responsable del Departament de Seguretat, està al Departament de Seguretat de l'Institut Municipal d'Informàtica de l'Ajuntament de Barcelona, com a responsable, com a cap. I a l'esquerra m'acompanya el Tomàs Roy, director de l'àrea del Centre d'Innovació i Competència en Seguretat. Bé, jo vinc de l'Arxiu Municipal de Cambrils. El 22 de desembre de 2020, l'Ajuntament de Cambrils, a les 7:30 de la matinada, quan molts de nosaltres arribàvem a la feina, teníem una sèrie de persones, uns companys d'informàtica de l'àrea de noves tecnologies, que corrien en totes les direccions, a tots els departaments, indicant-nos que no connectéssim els ordinadors, tallant cables, desenrotllant tot el que era possible, perquè estàvem patint un atac informàtic. Aquell mateix dia recordo que ens venien des de Madrid una empresa que ens havia d'instal·lar, i ens va instal·lar, un escàner cenital amb el seu ordinador, un ordinador que en aquell moment no van connectar a la xarxa, òbviament, i que no he connectat mai a la xarxa. És l'únic ordinador de l'Ajuntament de Cambrils que no està en xarxa. És una mesura de seguretat que vaig establir per poder treballar, perquè vaig veure que tindríem per llarg, tindríem uns dies que no podríem fer feina interna segurament, i vaig pensar, escolta, ja que tenim un escàner cenital i un ordinador que treballa en local, doncs anem a digitalitzar documents, no? He de dir que vam tenir un atac prou important. La part positiva és que no es va perdre documentació crítica, vam perdre alguna informació, però no es va perdre informació crítica, i va posar en evidència doncs, moltíssimes coses, moltíssimes mancances. No? La primera és a nivell personal. Els problemes que tenim, sobretot els arxius més petits, en tenir persones que puguin treballar i desenvolupar tasques no només d'arxius, sinó de manteniment dels sistemes. No? Després, lo vulnerables que podem arribar a ser. Som molt vulnerables, no ho sembla, però ho som. Ara, també he de dir que no són més vulnerables que si tenim una persona inconscient que després de menjar-se un entrepà de tonyina ve a l'arxiu i no s'ha rentat les mans. Vull dir, faig aquest símil i podem riure, però hem de saber que no deixen de ser riscos. No? I després, sempre fem la clàssica comparativa, no? És a dir, tenim documents del segle XV, XVI, XVII que podem llegir, no hi ha cap problema, i tenim documents electrònics, en disquet de 5¼, per exemple, que no tenim la maquinària avui dia per poder fer una lectura d'aquells documents. Són símils, però que ens han d'ajudar una miqueta a reflexionar. Jo no voldria estendre'm en aquesta situació, més que res és una petita introducció. És molt possible que algú de vosaltres s'hagi passat alguna cosa semblant. Jo voldria començar amb la Neus, així ho hem parlat, Tomàs. Perquè la primera pregunta és obligada en el sentit de a quines amenaces ens enfrontem. Hola, sí. Bueno, primer de tot, moltes gràcies pels que ho heu organitzat, per invitar-nos i poder aquí explicar les nostres visions. En relació a les amenaces, bueno, clar, jo pels de seguretat amenaces és código en vulnerabilitats, és usuario, robo de credenciales. No. Jo crec que el que volem parlar és quines amenaces reals ens estem enfrontant ara, a més de les que ja teníem i estàvem gestionant. Jo crec que ara doncs, ja fa temps, i amb el Covid a més es va accelerar tot, és tot el tema del cibercrim, des que s'ha muntat com un negoci, tant per temes de treure diners com per temes de fer estafes, com per encriptar o per temes polítics, com hem vist a la guerra d'Ucraïna. I tot això es mou amb el mateix, amb tenir mecanismes potents per poder fer mal. D'acord? I el que més se'ns ha espantat, jo crec que els que som responsables de seguretat, després de molt plorar, ens han posat la seguretat a llocs que es gestionin bé, és pel tema de l'encriptació d'informació, sobretot. Per què? Perquè els delinqüents poden entrar, poden passar mig any buscant i en un moment donat diuen ja tinc la xarxa de backup, patapam, encripto, després si tu perds els backups ho perds tot, d'acord? Després això que no ens passava abans, era una cosa molt circumstancial, ara està passant
el que ens diuen tots, la pregunta no és si mai t'encriptaran, sinó quan. O sigui que les organitzacions i totes s'han de preparar per tenir una certa fer deures per preparar-se per això. Després de la complexitat de les organitzacions, que jo avui explicaré, són poder una mica més, una organització més gran que té més recursos, però també té molta més complexitat. O sigui, una organització petita pot fer tres mesures i protegir-se bé, i una gran costa de tenir els actius, tenir-ho tot controlat i no tenir debilitats. Ets més un gruyer i estàs sempre en aquest aspecte. Després, per una banda, tots els atacs d'encriptació d'informació, que molts cops a més van en venda després d'informació o extorsió per publicar la informació. I per altra banda, també tots els atacs de phishing. És la cosa que ara ens està a nosaltres fent bellugar molt específicament, no? Per tot això, perquè hi ha factures de pagaments, moltes coses, i molts cops aprofiten la debilitat d'una persona que va, doncs en aquell moment, està despistada. Val? Després, ells aprofiten totes les debilitats, des d'una persona fins a un codi que té un forat i no li han posat el pagat i per allà et permet entrar, i això és l'ordre de dia que tenim. Després, el que ens passarà, doncs, el que perdem informació perquè no la podem desencriptar o perdem la confidencialitat. O, en el cas de pensant en arxius sempre, doncs què pots pensar? En fase activa té unes condicions de seguretat. En fase intermitja amb les altres i en fase arxivística poder la integritat és el més important, perquè i la no perdre informació. En canvi, la primera fase poder estàs fent un pla urbanístic, però la confidencialitat és el més crític. Després, tot això té unes condicions que després s'han d'anar mirant amb totes aquestes amenaces com les pots gestionar. I jo crec... Bueno, se'm sent? Ah, perdona, és que m'ha semblat que s'havia parat. Després, casos, nosaltres tenim casos, per exemple, tenim un servei de webs que no està a la xarxa corporativa específicament, totes les webs, i són moltes webs a l'Ajuntament, però teníem 800, pues, teníem segons factors tot, però van aprofitar un bug d'aquests que va sortir incipient, van entrar i van minar, tot, minar per fer bitcoins, però no es van encriptar, però van minar tots els servidors. Per sort, tenien un bon sistema de backups i l'endemà estava tot recuperat. Això amb la informació és més complexa. Vull dir que les webs no tenen grans... no tenen informació crítica, no tenen informació de negoci, i això és... Però dir, tot això ens ho trobem el dia a dia, i si no estem... Nosaltres és una empresa del costat que tenim que veure i que s'ha encriptat, o els proveïdors... O sigui, el tema del ransomware diu que hi ha molt més diners que el narcotràfic o el narcodòlar, i això el Tomàs jo explico per lo que sento, perquè jo experta no sóc jo, per lo que ho vic i per lo que sento en les sessions. Clar, hem de canviar la ment i tothom, i des d'Arxius exigir pues, que la seguretat es tracti, perquè o sigui, fer així no et serveix de res, et passarà, i hi ha organitzacions que han perdut la informació de 15 anys, vull dir que de tota la vida, bàsicament, era. Bueno, em sembla que... Sí, si em permets, jo, bueno, la Neus i jo tenim en comú que portem bastants anys amb el sector de la ciberseguretat, jo des de la Generalitat i des de l'Ajuntament de Barcelona, amb responsabilitats sobre molts actius. Amb humilitat crec que som bons tots dos i estic segur que estic sentat davant dels millors en gestió d'arxius. I jo crec que una de les amenaces és que no hem dit res sobre els arxius. És a dir, hem parlat de les amenaces dels entorns genèrics d'IT, podríem dir, del nostre entorn, no? I crec que l'entorn d'arxius a mi sempre m'ha fascinat perquè heu sigut els primers de la classe. O sigui, sou molt ordenats, molt motivats, feu les coses molt bé i a més els estàndards us acompanyen. Sou early adopters des del punt de vista d'estàndards perquè arribeu abans que ningú. O sigui, des del punt de vista d'estàndards, jo crec que els vostres comencen a ser ja motius d'arxiu. És a dir, comencen a ser, vau tenir els primers estàndards sobre informació seriosos. Vale? O sigui, ja amb la... Bueno, la més famosa, no? La 15.000, espera que m'he apuntat, 489, 15.489, vale? La MORREC, o sigui, totes aquestes coses, jo me'n recordo amb el Lluís, les veiem amb molta excitació, no? Quan dèiem, ostres,
Aquest estàndard parla del record management. El record management és quelcom més potent, molt més potent. Cicle de vida. Serà aquesta, no teníem res més, serà aquesta la manera de gestionar des de l'inici, des de la creació, des dels arxius quan estan actius, des de quan els haurem d'arxivar efectivament, quan els haurem de preservar o els haurem de destruir. No? O sigui, era algo molt... No sé, o sigui, pensàvem, mourà tot l'escenari cap als arxivers, no? I agafarà un rol més actiu en la protecció de la informació en tot el seu cicle de vida, i no va passar. És a dir, jo crec que això és quelcom que és també una mica endèmic dels arxivers. Crec que els arxivers teniu un temazo, però és el vostre temazo, no? Igual que els de Ciber tenim un temazo i és el nostre, no? Aleshores, el primer risc que jo crec que hi ha és el fet de que no estiguem més sectorialitzats, és a dir, que no hi hagi la capacitat de tenir una estratègia de protecció dels arxius. És a dir, quins són els riscos inherents als arxius, no? I en el cicle de vida dels arxius. No aquell que les IT, i ara les OT, i ara el cibercrim donen en els arxius com valor afegit, no? Més riscos, sinó entendre molt bé el negoci dels arxius, entendre molt bé quines són, doncs, des del compliment normatiu a totes les capes que hi ha, de metadades, de context, dels documents, de les possibles fallides que poden tenir en la consistència, en la integritat, en l'autenticitat, si s'escaigués la confidencialitat, la disponibilitat, que és un risc que ens n'havíem oblidat fins que ha aparegut el ransomware i l'ha tornat a ficar davant. Perquè clar, quan un pensa en els arxius pensa que si algú tenen és altíssima disponibilitat, perquè són precisament la seva tasca, arxivar les coses per sempre, no? O fins que calgui. Per tant, si cauen els arxius, o sigui, ja estan construïts per això, no? Per tant, em ve de comentar principalment això, o sigui, la manca d'obertura, diríem, del procés de l'arxiu com una oportunitat per tots, és a dir, de poder integrar-la dintre del que és la protecció, no només en el moment d'arxivar, sinó ja en el moment de concepció per la seva possible classificació i sensibilitat, el qual jo entenc que vosaltres podeu dir ja, però és que a nosaltres més ens interessa allò que serà arxivat, no? Però caldria primer veure, derimir què és el que serà arxivat, què és el que es descartarà que sigui arxivat, en quin moment, com s'ha de passar en els sistemes, i quan ja tinc, i quan puguem en certa manera aportar, perquè amb humilitat no som dolents els de ciberseguretat amb lo nostre, aplicar les nostres metodologies que també en tenim, per exemple tenim frameworks com el NIST que ens permet identificar, no?, amenaces, però per identificar amenaces o per exemple prevenir o detectar hem de poder monitoritzar, i per poder monitoritzar hem de tenir logs. Jo no sé quins logs tenim associats als arxius, als vostres sistemes d'arxius, no sé si hi han activitats que són d'alerta, això ho sabeu vosaltres, que haurien de ser, que haurien d'estar recollits en els nostres sistemes, que són molt bons per correlació, per gestió, per poder fer les coses, diríem, de la manera ordenada. Nosaltres també som ordenats, encara que semblem una miqueta friquis, tenim també les nostres eines i les nostres metodologies, i per tant aquesta definició d'aquestes fases, inclús nosaltres també, com ha dit la Neus, nosaltres sabem que hi haurà incidents, sabem, ens dediquem a això. La nostra feina no és que no n'hi hagin, la nostra feina és què farem quan n'hi hauran, perquè n'hi hauran. Vosaltres tindreu incidents, hi ha gent que ha tingut incidents, i per tant la pregunta és què farem quan hi haurà un incident. En tot, en la identificació, en la prevenció, en la detecció, en la resposta i en la recuperació. I si per vosaltres, perquè quan vosaltres vau tenir la capacitat i les ganes de muntar tots els vostres processos, encara no estàvem prou madurs els altres, o els nostres riscos són més canviants, això és probable que no estiguem preparats avui per protegir-vos. És a dir, perquè no tenim totes les que són les nostres eines per fer la nostra feina. Per tant, a mi em ve que aquesta és una grossa amenaça.
És a dir, és un entorn que tecnològicament està dintre del nostre abast, funcionalment no. No hem treballat prou amb vosaltres per saber què us amoïna, què és crític, què té valor, què és el que hem de protegir, què és el que ens ha d'alertar, quina intel·ligència sectorial hem de compartir i inclús ajudar a entendre altres casos que han passat, quins interessos poden haver en el cibercrim en l'entorn de l'arxiu, a part de que el cibercrim avui en dia no està molt focalitzat, ja us ho dic, o sigui, pilla el que pilla, perquè no saben ni el que troben, és una meravella, o sigui, ells troben tot tan fàcil, doncs que ells primers hi van, i no hi van ells, hi van robots, proven, poden, doncs si poden, per què no? Exploren, com ha dit molt bé la Neus, s'hi queden, s'ho miren, el primer que ataquen són còpies, backups, perquè això els dona més força, el segon que fan és són còpies per ells per publicar, vale? Per tant, aquesta és una metodologia aplicable a vosaltres i a tothom. Però de quina manera us afecta a vosaltres és el que hauríem de tenir més capacitat. No? Per tant, jo crec que una amenaça intrínseca nostra és que encara no hem treballat prou junts i que no estem sectorialitzant els riscos i les amenaces pròpies de l'entorn dels arxivers. Malgrat totes les normatives us diuen que ho heu de fer i aquesta 15.000 també parla de ciberseguretat, vale? I hi ha moltes coses ja preparades des del punt de vista normatiu, però no hem tingut el temps, la complicitat de fer una gestió mirada com faríem si estiguéssim parlant doncs, de l'entorn salut, que també té arxius, perquè esteu a tot arreu, sou transversals, vale? Però que apareixeu per tot arreu, però no, malgrat nosaltres, per exemple, estem en molts entorns públics gestionant, si anem a mirar i quina relació tenim amb els arxivers de salut i quina relació tenim amb els arxivers de, no sé, d'educació o quina tenim amb els arxivers de justícia, no? Pues, no ho sé, crec que no. El nostre responsable de seguretat no sé si té, o amb cultura, el propi departament, no sé si té una gestió específica amb els equips, no? Amb els best in class, que sou vosaltres, i els millors de lo nostre, que som nosaltres, igualment a l'entorn de l'Ajuntament. Tomàs, Neu, m'han sortit moltes coses ara. Han sortit ja moltes coses. No sé si me sent bé, si s'escolta bé, sí. Una primera conclusió. Els arxius, el sistema d'arxius, fins ara hem estat els forenses. Penso que ara ens toca formar part de l'àrea de ginecologia, ja fa temps, i hem de reforçar aquesta àrea de ginecologia amb gent de seguretat, amb gent de serveis jurídics, amb gent de secretaria, per precisament protegir-nos. Ser un primer perímetre de seguretat que segurament ho estableixen els equips de seguretat informàtica, però nosaltres hem de formar part d'aquest equip de seguretat començant pels nostres propis sistemes, no? Llavors, en el nostre cas concret, una de les coses que ens va ajudar amb la continuació de la recuperació dels sistemes és que fora del sistema principal d'informàtica hi havia còpies de seguretat de gairebé tot. Això va aconseguir que se pogués restablir d'una manera òptima en un temps segurament prolongat pel que ens hagués agradat, però ens va permetre recuperar informació. Jo ara us volia presentar això, precisament, no? que si em podeu comentar aquests sistemes de seguretat, si tenir documentació fora del sistema original, la documentació al núvol, si són elements que ens poden ajudar, ja no només als arxius, sinó a les nostres organitzacions, en la salvaguarda documental. Hola. Bueno, en relació, estic d'acord amb el Tomàs, jo em costarà parlar del món específic perquè n'hem fet els deures, com diu el Tomàs. Sí que hem treballat a vegades amb els arxivers, però per temes puntuals i concrets que hi ha hagut necessitats doncs, de digitalitzacions i processos concrets, d'acord? Però no m'atreveixo a parlar en nom dels arxivers que són molt més experts. El que sí, a nivell de mesures, a veure, la primera mesura que tothom i tots els aquí estem és que hem de complir l'esquema nacional de seguretat. I és una tonteria, però és un marc que ja ningú s'ha d'escapar i el que no li estiguin posant els deures ho ha d'exigir perquè és un bon marc per posar seguretat als petits i als grans. Els grans
tenim més complexitat per posar-la, però hi ha més, defineix molt bé la protecció general, ja parlo de protecció en general. Després, com a tal, i també com deia el Tomàs, amb el marc del NIST, que és defineix què necessites, protegeix-te, fes tasques de prevenció, monitoritza i tingues processos de resposta a incidents. Després, per mi, tant això del NIST com el que ens diu l'ENS, doncs el primer que diu és hi ha d'haver un govern de la seguretat. Ara dius, ui, govern de seguretat, jo sóc un ajuntament amb tres. No, però hi ha d'haver un govern, o sigui, s'ha de fer gestió de riscos, la pots fer complexa o senzilla, però tu has de saber què et pot passar davant d'un ransomware i amb la infraestructura, quins actius tens i prendre accions. O sigui, no tenir visió amb això et pot portar que un es posi a fer tasques per una tasca per un tema concret que no et salvarà del ransomware quan podria fer l'altre. Algú ha de prioritzar i enfocat a riscos, d'acord? Després també, això és quan dic qui, doncs decidir qui mana també, perquè a vegades a les organitzacions n'hi ha un que va fent, però no, has de dir, quan hi hagi un risc, algú l'escala i es decideix què es fa. Això per una banda. Per altra banda, també en el nostre cas, que nosaltres tenim un comitè de seguretat i porto allà riscos, els he enfocat a ransomwares, perquè si ho portes tots no gestiona. I ara, com que estem molt preocupats, totes les accions que es poden fer, des de posar una tercera còpia que no estigui connectada a la xarxa, les còpies sempre diuen que has de tenir tres còpies, dues amb tecnologies diferents i una fora de la xarxa. Pues això, pues mirar com ho tens i aplicar-ho. Els segons factors, quan s'accedeix des de fora, això és vital. Tots els atacs que conec, no hi havia segon factor, la majoria. I a vegades a l'organització costa molt de posar. Jo els deia, ui, és que conec moltes empreses que l'han posat en un dia. Tots els que els han encriptat. Vull dir, no cal que esperem. O sigui, són accions que són petites, bueno, petites, que hi ha solucions pels petits i que poden millorar molt. I el tercer és tot reforçar la protecció dels dispositius, dels PCs i els ordinadors que són per on solen entrar i on se sol pues, tenir EDRs o antivirus bons o EDRs, que és el que es recomana ara. Després, què més es pot fer en aquest sentit? Pues, tot el tema de control d'accessos, d'acord? No tenir administradors descontrolats que accedeixin en remot. Els administradors en remot s'han de vigilar molt perquè si t'agafen la credencial, poden entrar i ja estàs fregit, d'acord? Jo dic el que hem vist en altres incidents i que són més, jo parlo de tasques més mundanes, vull dir el que ens estem protegint. I l'altre que estem fent és preparar-te per al dia que et passi. O sigui, per una banda, que hi hagi un equip de resposta a incidents, clar, nosaltres ara hem contractat un SOC que fa des de tasques de prevenció, detectar incidents i resposta a incidents, són grans, però hi ha socs petits que contractes que porten a 30 empreses i que poden estar fent certes tasques. En el cas de l'incident, si tu fas un contracte que et vigilin i pots mirar que hi hagi un apartat d'ampliació pel dia que tinguis un incident i et puguin cobrir, vull dir, són cosetes que es poden anar tractant. I també estem fent la gestió de la cibercrisi, l'Ajuntament és gran, o sigui, una crisi amb la informàtica que la té centralitzada, doncs, a nivell de que afecti diverses gerències, perquè si afecta només a un, ja ho sabem resoldre, ha passat vegades que no ha anat al sistema d'Hisenda o que no ha anat, però que hi hagi una parada generalitzada en una empresa gran, és el caos, i començar a organitzar, no saps les decisions, perquè moltes vegades és el caos i no pots anticipar totes les decisions, però les has d'anar tractant. I això m'ha recordat, és que no he estat al principi, no sé com es deia, però tot era el mateix, gestió de riscos, preparar la comunicació. La comunicació és molt important a dintre, quan hi ha una crisi és molt important a fora. Donar un bon missatge, i això és més fàcil amb un petit que un gran, tenir preparat el missatge per dir un missatge serio i no quan ja tens un incident, o sigui, anar preparant, fer-te un programa, perquè no pots fer tot alhora, i anar incidint en temes concrets per estar més preparats. Jo amb això és el que, i penso, sento amb el ransomware perquè sé que els arxivers, és el que, i avui en dia tothom té el cap, vull dir, no és que siguin els únics incidents, però penso que si fas el deure per aquests, n'hi ha molts que et queden resolts. M'explico per què? Perquè ja has pensat en com recuperar una informació que a vegades no els provem, o sigui, ja tens, o sigui, és el més gran que pot passar, que et quedis sense tota la informació, i amb això és una mica el que volia comentar.
Sí, sobre... La Neus és molt ordenada, ha dit exactament les accions més eficaces. No? Amb això, només afegir el fet de que amb el compliment de l'esquema nacional de seguretat, que és quelcom que els que no venim del món jurídic doncs se'ns fa una miqueta com farragós, des del punt de vista de la ciberseguretat és molt potent. És la primera vegada que veiem un manual de seguretat convertit en llei. O sigui, hi ha hagut altres intents, com el tema de la data privacy o tal, que eren més un llenguatge de legal, no? Però aquest esquema nacional de seguretat, que ja està en la seva versió 2.0, és realment està orientat a la ciberseguretat, busca que hi hagi un sistema de gestió, s'integra i fica a la ciberseguretat no només en la part més tècnica, sinó que té absolutament la part de planificació, d'estratègia, de millora contínua, o sigui, el que és qualsevol sistema, diríem, de gestió com els que vosaltres esteu acostumats a implementar i per tant ens eleva una miqueta en la nostra professionalitat. No? És d'obligat en l'entorn de l'administració pública i a més és el marc de referència, és a dir, no només és per el que seria l'administració pública, sinó pels proveïdors de l'administració pública i per qualsevol entorn crític. És a dir, si la NIS, que és una altra normativa europea, la transposició invoca l'esquema com un framework. Això és per dir-vos que la inversió que es faci en intentar desplegar l'esquema nacional ha vingut per quedar-se. És a dir, no és un framework més, serà el framework de referència de ciberseguretat en l'Estat. Vale? I per tant, és un bon framework. Nosaltres de ciberseguretat ens sentim confortables perquè ens hi reconeixem. És a dir, treballen com treballem nosaltres, està fet per gent de ciberseguretat, ho lidera el Centre Criptogràfic Nacional, que és el gran coordinador de qualsevol pitote gros que hi hagi de ciberseguretat a Espanya, vale? I per tant és consistent. Aleshores us diria, no ho veieu com una regulació més, sinó que és interessant. El problema és que requereix d'un esforç, requereix d'un ordre. De fet, miràvem l'altre dia d'unes 16.000 entitats públiques que estarien obligades, sense comptar els organismes, només administracions locals, les de l'Estado, les comunitats, i això em sembla que n'hi havia menys d'un 1% que estan certificades. Són 133, em sembla. I si miréssim les empreses, perquè és algo que podeu demanar, vull que el meu proveïdor estigui certificat en esquema nacional de seguretat per al servei d'arxiu, vale? N'hi han 533 certificades. És a dir, de moment hi ha més empreses privades que entitats públiques que hagin adquirit aquesta certificació. Però des del punt de vista de la contractació de serveis, podria ser una mesura també a posar, començar a demanar a les empreses que per al vostra tipologia de serveis que us presten estiguin alineades amb l'esquema nacional de seguretat. Una altra cosa que també es pot demanar via contractual és el fet de que els incidents d'alguna manera estiguin previstos. És a dir, podeu o almenys entrar, si teniu la possibilitat de comentar com s'estructuren els serveis, a dir, escolta, quan tindrem un ransomware, què fareu? És a dir, parlar clar, no dir, ostres, que no ens passi res, una estampeta de la Moraneta i ja està, vale? Sinó dir, vale, com que ens passaran coses, ens podeu explicar què passa quan passen coses? Esteu dimensionats? Teniu els recursos? Està previst, no? I per tant, dintre del mateix contracte aquest servei estarà, o en aquell moment haurem de treure diners d'on no n'hi ha per suplir una situació de gestió que després ja deririrem de qui és la culpa. I us dic que en general en aquests atacs tots són víctimes. És víctima del proveïdor, és víctima de la cadena de subministre, és víctima Cambrils, és víctima el ciutadà, menys els cibercriminals que ningú sap ni on estan, ni com perseguir-los, ni tal. No? Aleshores, a vegades hem de tenir present que això és una cadena de protecció entre tots. No? Les mesures que s'han dit de còpies de seguretat són claus, però sapigueu que més del 70% dels atacs busquen la publicació de les dades com una doble extorsió. Heu vist que hi ha hagut un atac fa res
els que surten a la... Us dic que nosaltres tenim un incident cada 3 hores, 10 al dia. Vale? Per tant, ja us dic que nosaltres gestionem incidents. Vale? I són incidents de la Generalitat. O sigui, per tant, us dic, no, igual que vosaltres gestioneu arxius, doncs nosaltres gestionem incidents, cadascú fa el que sap fer. No? I són incidents importants, o sigui, que hem de dedicar-hi gent, vale? I que hem de tenir capacitats analítiques i tal. Pues, fa poc hem tingut el del Consorci Sanitari Integral, vale? Que ha sigut un incident on hi ha hagut una exfiltració de 59 gigas de dades. De dades que no eren de dades mèdiques del sistema, tal, però han atacat servidors de Windows, servidors de Linux, i clar, amb 59 gigas hi ha molta informació. Vale? Hi ha molta informació, sobretot d'empleats, el qual implicarà que ara vindran atacs de phishing. No? I això pues, implicarà que hi haurà temes de credencials, com ha explicat, que permetran tenir accessos, i per tant entres en una roda on la victimització es va fent gran, perquè hi ha cada vegada més dades nostres, professionals i personals, que han sigut exfiltrades, més documents que es van filtrant, el qual a la intel·ligència dels atacants els hi permet fer un atac de més proximitat. Ja no és John Smith, sinó que ja saben per transparència doncs, quins són els teus proveïdors, perquè està penjat en el portal de contractació, saben quins són els càrrecs que hi ha, a més poden tenir alguna credencial, a més hi ha un mercat negre de tot això, i per tant, realment, el nivell de vulnerabilitat que anem acumulant, si no el gestionem, i per això és bo els sistemes de gestió, i l'esquema nacional ho és, i els vostres també, i els hem d'integrar, doncs ens va debilitant, o sigui, cada vegada tenim més vulnerabilitat. No? Per tant, una manera de prevenir doncs és consumir aquesta intel·ligència, conèixer com està actuant l'adversari. Nosaltres som experts en això, i en tot el que pugueu delegar, feu. És a dir, nosaltres som experts i ho fem. Contínuament estudiem l'adversari. Vosaltres heu de ser experts en els riscos que hi ha i el valor que tenen els arxius. I entre els dos hem d'aconseguir reforçar el vostre sistema i el que vosaltres esteu protegint. Per acabar, hi ha una part que és el tema de la formació. O sigui, és un tema que tu, si parléssim ara amb el d'organització o el de recursos humans o tal, et diria una formació més. Si jo ja estic formant, haig de complir amb no sé quantes coses i a més també els haig de formar amb això. Clar, és cert de que els tipus d'amenaces que els que estem subjecte les persones que són de tipus d'enginyeria social sovint són un vector d'atac especialment inicial, vale? Per entrar. L'altre normalment són també errors humans, però no és una formació només del arxiver, que no està de més formar-lo, sinó que és més de l'administrador del sistema, dels proveïdors, que a vegades ens queden molt lluny i quan pensem en la formació, potser només formarem els arxivers. Que jo dic, escolta, encantat de formar-vos, crec que és imprescindible, però jo crec que vosaltres us podeu fer autolesions. És a dir, el problema aquí més gran, quan es diu sempre la ciberseguretat, es diu la cadena és tan dèbil com la més dèbil de les seves baules, no? I el més dèbil és l'usuari. Jo sempre dic, doncs, no, és superdèbil si parlem del superusuari. És a dir, els administradors són els que tenen les credencials que podrien arribar realment a comprometre tota l'organització. Tota. És a dir, la vostra, la dels arxivers, la on estan els arxius, on l'entorn que es comparteix, i per tant, des d'aquest punt de vista, us diria que heu d'intentar traslladar aquesta cultura que ja teniu cap a la vostra cadena de subministre i també cap als vostres proveïdors. És a dir, que ells formin part d'aquest entorn de capacitació i de sensibilització amb uns riscos diferents. Ells fan errors en les configuracions, amb els accessos remots, vale? Coses que precisament amb la pandèmia s'han potenciat moltíssim, vale? Amb la connexió de dispositius, amb la gestió de les credencials amb doble factor,
amb els logs associats a aquests sistemes. A vegades aquests sistemes són com propietaris i els tenen en gestió proveïdors, no? I què passa si a més, com ens comentava el Pedro, anem al núvol, no? I si anem al núvol, anem o no anem al núvol? El núvol, nosaltres de ciberseguretat, sempre es diu que nosaltres no ho veiem. No, no, jo vull veure aquí de seguretat, ha dit que no veu bé el núvol. És a dir, per començar, nosaltres som bastant neutres en tecnologia i la tecnologia no és el problema. Però el núvol normalment està certificat esquema nacional de seguretat. Per tant, ficar les coses al núvol és... t'estalvies, si pots, t'estalvies el no tenir que implementar tu tots aquells controls perquè el núvol ja els fa com a negoci. Vale? Té coses molt bones, de que normalment el núvol està construït amb security by design i per tant està preparat, alguns núvols, perquè hi ha núvols bons i núvols dolents, però que estan capacitats també per poder donar resposta. Quins problemes podem tenir amb un núvol? Pues podem tenir el problema de que si no tenim altres còpies de seguretat i no tenim, bueno, que ens dona la sensació que hem perdut una mica el control, que ho té algú, ho té en el núvol, ja no tinc tanta visibilitat precisament d'això que has dit a la monitorització, Tomàs, perquè aquesta gent no ens dona totes les dades que voldríem, no sabem exactament qui acaba gestionant i per tant hi han coses bones i hi han coses dolentes del núvol, però lo important és analitzar els riscos i prendre decisions al respecte, però no és un entorn inadequat per gestionar des d'infraestructures o des de l'entorn de les aplicacions qualsevol tema, no només els arxius, ni qualsevol altre tema. És segurament, i si mireu les vostres capacitats o les que a vegades veiem que tenen els nostres proveïdors, pues, potser és segur, potser és més segur i tot. No? Aleshores, és també una forma de dir, bueno, sembla un entorn que passa totes les certificacions, que tenen aquest negoci. Ara, també és veritat que quan tu tens algú que és com un broker, és objecte d'atacs. El que passa és que com nosaltres, amb la gent, no? Pues a Google, Amazon, Microsoft, els ataquen cada minut, no cada 3 hores. Els ataquen cada minut i allà estan. No? Per tant, i consumeixen i generen intel·ligència i tenen moltes capacitats pues, per estar donant resposta. Aleshores, per això us dic que al principi no és una tecnologia bona o dolenta, s'ha d'analitzar què heu de complir com a regulació i què us ho facilita fer, quins riscos voleu gestionar, qui us ho facilita millor de fer-ho. No? Aleshores, per tant, des d'aquest punt de vista del núvol s'ha de mirar, però no és en absolut, té coses fantàstiques i té coses que simplement s'han de gestionar. Un dels problemes que vam tenir nosaltres a nivell d'arxiu, quan tot s'anava restablint, era el tema de l'obsolescència del programari. Ens vam trobar que teníem programes que venien de finals dels 90, programes que no tenien manteniment, programes que estaven en servidors Windows 98, van perdre els programes, van salvar les bases de dades, els companys d'informàtica van fer una feina excepcional, impagable, diria jo, perquè ens van poder restituir tota aquesta informació. Jo penso que és un problema que tenim tots, d'una manera o una altra, no? Aquesta obsolescència de programari. I una de les accions que jo estic reflexionant des d'aquest moment és l'encriptament dels expedients. Cuidado, no podem encriptar-lo tot. Això implicaria tenir una contrasenya, si no vaig errat. No? Però ja que els cibercriminals intenten encriptar-nos els nostres servidors, les nostres dades, podríem nosaltres buscar solucions d'encriptament d'expedients, potser aquella part crítica, aquella part essencial de l'organització per garantir, si més no, la seguretat i la continuïtat de negoci. Vale. Abans de parlar d'encriptació, deixem parlar de l'Ovena. No, és que jo penso igual amb el núvol. El núvol, per mi, la reflexió que faig a tothom, perquè no hi pensen, és que anar al núvol no és gratuït. Tu has de fer un exercici. Ells et diuen, jo compleixo l'ENS. Si tu poses una VPN, si tu implementes un servidor, si poses aquella eina del núvol, o sigui, de sec tu vas al núvol i ets vulnerable. Ara t'estalvies i si ets una organització petita, a vegades hi ha serveis que una organització no els pot implementar i en canvi estan al núvol, el que t'estalvies és mantenir infraestructura i tenir de complir l'esquema nacional de seguretat, que l'únic que posa és mesures raonables de seguretat,
de fer tot l'esforç tecnològic que a vegades no tens. Després sí, però com ha dit en Tomàs, una anàlisi de riscos, tens avantatges de 24/7, coses que una organització a vegades no pot suportar, però s'ha de fer feina, o sigui, no és gratuït, has de tenir experts de com aquell núvol el configures. Tu mires, nosaltres estem fent el de Microsoft i hi ha 500 paràmetres de protecció del núvol que has de decidir. O sigui, hi haurà un estàndard, però que no és tan innocu. Bueno, torno aquí, és perquè he pensat. I dues coses, la dels proveïdors. Esteu obligats al proveïdor a exigir-li que es compleixi l'ENS. En l'Ajuntament hem fet unes clàusules que hem posat al SAP, però ja sabeu que costa. Hi ha estàndards, no diem com han de complir l'ENS. Pues amb la gestió d'entitats s'han d'adaptar a l'organització. Però és una obligació d'alguna manera. Després, sobretot, és un gran quan fas un contracte. O com a mínim un reforçament. És que el que compleix l'ENS vol dir que ell està protegit a la seva organització. Pot tenir incidents igual, però no té incidents per no haver fet els deures. Vale? Sobre això, si em permets, sempre parlem del contracte, no? Com si fos una cosa que tu poses la frase màgica, no? I li dius, haurà de complir l'ENS i haurà de complir la llei i haurà de complir la regulació i les normatives, no? I a més haurà de tenir els sistemes actualitzats per lluitar contra l'obsolescència i haurà de gestionar les vulnerabilitats. Si no poses al costat els diners que li donaràs per fer això, vale? El valor que tu li dones en això, és molt probable que si és algú de llei ja ho ha de fer, no cal que ho posis. Però si no li poses els diners, no ho farà. És a dir, no ho farà perquè a més demostrarà que el que li has demanat és una salvatjada amb l'import que li has donat. Per tant, si tu li has posat, no com un jejeje, que listo, no? Li he posat la frase, ara li he traslladat, sinó que ho has posat com quelcom de gestió teva, et convé dimensionar-ho perquè és la millor manera de garantir-te que allò es farà. Per tant, igual que tens altres serveis que et vol que et prestin, et convé, perquè hem nomenat el tema dels controls i dels contractes, però heu de tenir jo crec que heu de tenir la prudència de dimensionar les coses econòmicament perquè és la millor garantia de que les coses les faran. No? En això hem de ser realistes. No? I parlant sobre... Bueno, digues. Sí. No, és que em diu que tenim 5 minuts. Em diu que tenim 5 minuts. 5 minuts, vale, doncs sobre el tema de l'obsolescència. A veure, el tema de l'obsolescència és No, digues tu. No, jo parlo de l'encriptació i tu de l'obsolescència, vale? Tu canvio. Començo jo perquè vaig més ràpid. No, el tema de l'encriptació, sí, jo crec que els núvols, quan envies informació sensible, la pràctica, però no sempre estàs madur, és encriptar-la i tu tenir la clau criptogràfica, vale? Les claus criptogràfiques són el pitjor. Jo tinc un servei que és custòdia de claves. Per què? Perquè pots perdre tota la informació si perds la clau. Per tant, hi han d'haver uns procediments molt reglats i guaixes fortes i sistemes... I per altra banda, sí, quan portes algun núvol i hi ha informació sensible, jo crec que una bona pràctica és que estigui encriptat. I en Tomàs, ja. No, i que el ransom el que fa és criptar. I cripta el que està criptat i el que no està criptat. Sí. És a dir, l'encriptació no és una mesura contra el ransom, és una mesura contra la confidencialitat, el qual està molt bé. És a dir, xifrar, sí, de fet, els servidors, els storage i els discs d'usos xifren, és a dir, inclús en el lloc de treball, està bé fer-ho. T'evita que si algú físicament agafa aquell disc i pugui accedir, cal una gestió de les claus, també els que ataquen, quan s'ho miren on hi ha un administrador de directori actiu o de la gestió de les claus que pugui desxifrar-ho. Vull dir, no penseu que són dolents, o sigui, hi han hagut atacs. Per exemple, s'ataquen empreses que fan backups. O sigui, el backup és quelcom de seguretat i en canvi hi ha moltes víctimes que són les empreses que ofereixen serveis de backup i també se les ataca. No? Per tant, o sigui, cada vegada que penseu un control, penseu que l'atacant intenta desmuntar-te les teves estratègies de protecció, de defensa, tot el que tu tinguis, perquè són gent molt hàbils, inclús ens hem trobat en escenaris tecnològicament molt avançats, amb virtualitzacions, amb tecnologies open source i coses superfriquis, i han sigut víctimes. És a dir, no, penseu que hi ha gent preparada a l'altre costat, molt competent,
que inverteixen, que no són pobrets, que no són nens. No, no, són professionals del RAM que s'han dedicat a això perquè ara plouen milions. O sigui, no, hi ha entrevistes fetes a gent que estan en, i diuen en la nostra vida ens hauríem somiat veure tal capital, tals diners a disposició del cibercrim. És a dir, és algú, si ho penseu sense pensar el bé i el mal, ni l'ètica ni el tal, doncs és una oportunitat brutal. Aleshores hi ha molta gent que s'hi troba i diu, escolta, aquest negoci impensable, som 100 persones i estem facturant com una multinacional la més gran del món. No? Sí, aleshores, Tomàs, la Neus ens farà un últim comentari i tanquem. En tema de formació, nosaltres estem fent formació amb recursos humans, d'acord? Conscienciacions, tenim píndoles i estem fent una formació. Ara hi ha una formació, volia dir, perquè és una cosa molt bona per conscienciar el treballador, tots, que hem fet nosaltres proves generalitzades de phishing i la gent pica, per tant, com conscienciem? Hi ha una formació que és de l'Escola d'Administració de Catalunya, que a més l'han adaptada per totes les administracions, i nosaltres a la instrucció de teletreball que ha sortit ara, és obligatori que tots els que vulguin teletreballar facin aquesta formació. I és molt interessant, per això volia dir, a part de que és interessant formar específics, com poden ser col·lectius que tenen una problemàtica específica i que poden tenir de tenir formacions específiques, però aquesta generalitzada jo crec que és una cosa a recomanar. M'entens? Si és un ajuntament petit, està l'alcalde, perquè és gratuïta. L'última cosa, em porto malament. Traieu les agendes, va, quan quedem? Nosaltres vam fer aquesta formació a l'Ajuntament de Cambrils justament quan se va restaurar tot el sistema i és el primer que vam fer. Gràcies a l'organització per convidar-me. Digue'm. No te sento res. Hi ha un torn breu de preguntes. Ah, perdó, doncs. Perdó, doncs un torn breu de preguntes, vale. Si algú en té alguna pregunta, endavant. Estic segur que n'hi ha moltes, eh? Hola, Lluís Termeno. Doncs res, molt content d'aquesta sessió que heu fet, està molt bé. Aleshores també, no recordo les converses amb el Tomàs ja fa un temps, dir-vos no, només com una informació, que la Comissió Nacional, en el seu, esteu els de l'Agència de Ciberseguretat, teniu una companya a la Comissió Nacional d'Accés a la Registre de Documents, i hem aprovat un formulari nou en el qual ja posem els nivells de riscos que tenen, és a dir, quan analitzem aquella documentació, els nivells de riscos d'acord amb els vostres paràmetres, vull dir que pot ser un punt en el qual aquí convergeixen aquesta... Bueno, que estan parlant, no? Vull dir, no sé. No, no, i també em consta que hi ha una persona, un responsable de seguretat en el Departament de Cultura, amb el que, a l'Alejo, amb el que, no sé si està per aquí, però vaja, amb el que col·laboreu i que vaja, el que passa és que és això, avancem en aquesta línia perquè les vostres capacitats són moltes i també us dic, nosaltres en veritat tenim som pocs, és a dir, per tant, aprofiteu, agafeu tot el trosset que pugueu de l'agència. Vale? No sigui, no tingueu por, ara vindran aquestos i... No, som poquets, com veieu estem cada dia, passen coses, per tant, intenteu capturar tot el talent que pugueu de l'agència, posem-nos-hi, treballem perquè el tema dels arxius doncs crec que és un tema fonamental i que si, treballant com treballeu vosaltres millorarà tot. O sigui, crec que hi ha molts punts d'alineament entre els objectius que teniu els arxivers i els que tenim a ciberseguretat. Sí, hola, jo volia preguntar què passa quan tenim una empresa que hem contractat i que li posem la documentació al núvol, al seu núvol, al núvol de l'empresa. Aleshores, com ens hauríem de, o quines clàusules hauríem de posar? Perquè em consta que a Terrassa ha passat, que s'ha fet un randomware aquest en un núvol d'una empresa. I aleshores els han encriptat tota la documentació del seu el sistema d'informació i dels documents, però no els tenim en els sistemes d'informació de l'Ajuntament, sinó que estan en una empresa. Llavors, com ens protegim d'això? O quines clàusules? Perquè sembla que és molt fàcil entrar als núvols.
Hi ha serveis que es diuen, la gent et venen els serveis com si fossin anti-ransomware. Vale? I ara ja, fa poc hi ha hagut un atac, per exemple, a una empresa de backups que es diu Sercom, que ha tingut diferents clients i alguns de l'administració, i per això nosaltres vam intervenir en ajudar-los en la recuperació. No van tenir al final un impacte només de tot el possible, només una de les empreses va tenir problemes, però es van salvar 7 que en canvi estaven a risc a l'inici. Per tant, hi ha possibilitats, però quan tu tens aquest servei que el tens fora i el que la teva amenaça principal és el ransomware o la seva, perquè al final li xafa el negoci a ell, has de veure això, si ell ho té previst, si el servei realment és anti-ransomware i com actuaran en cas d'incident. O sigui, si ells ho tenen previst. Si ells en canvi et venen, que també va haver-hi una empresa del grup Avast que era per tot l'entorn dels APIs i gent que dona suport a les empreses, no sé com es diuen, que són els que saben de lleis i aquestes coses, ara no sé com es diu, el comercialista, no sé. Aquestos els van tombar a tots. O sigui, perquè els hi van dir, deixeu de fer backups a casa vostra, que això és una pèrdua de temps, de diners i de seguretat. Feu-los a casa nostra, que tenim un servei amb 3 capes i que som no sé quantos, pues, pam! Vale? I van caure en ells. Aleshores, això, dit, són víctimes, però per tu, la víctima ets tu. Vale? Però el problema és que ells venen un servei que hauríem d'entendre si té les mesures de protecció o si ells almenys les garanteixen, de quina manera. Hi ha una figura que no hem parlat que són les ciberassegurances, que són el fet de dir, tenen contractada una ciberassegurança com a mínim per tenir la capacitat de poder donar resposta als danys que generin o a la capacitat de recuperació, que tu diràs ja, però ja tot el dany està fet. Dius, sí, però ja et dic que hi ha molts costos després a tenir que recuperar, a ficar recursos, a veure que si t'ha afectat també a tu, per més que tu puguis pensar que només en ell, perquè normalment ataquen i és el proveïdor i tots els clients, eh? O sigui, no només tu, tots els altres. Per tant, convé fer aquestes preguntes, parlar obertament amb els proveïdors si estan capacitats a detectar, a respondre, a recuperar, no? I aleshores entendràs quin servei realment has contractat. Jo també afegiria, se sent? Sí, perdona. Afegiria això amb el que diu ell, eh? O sigui, tu has de veure, jo he tingut proveïdors de cloud, heu de mirar quins aneu. Jo a l'Ajuntament dic, no aneu sense les TIC. O sigui, ja entenem que no tot ho donarà l'Institut d'Informàtica. Però tu saps, primer, una empresa gran, el problema que és governar 3.000 microclouds en el núvol, o sigui, s'hi ha d'anar quan fa falta, però agafar serveis perquè m'estalvio anar allà a les TIC i demanar-los coses, tampoc és la solució. I hem tingut proveïdors petits que han fet suspensió de pagaments i hem tingut d'anar a rescatar allà la informació corrents. O sigui, s'ha de mirar què és contracte i com diu el Tomàs, que ho he trobat molt encertat i ho afegirem a les clàusules que fem, que el proveïdor justifiqui com està protegit pel ransomware. O sigui, et pot passar, però que no sigui que tu no li has exigit que complineixi l'ENS, perquè és una obligació nostra i insisteixo jo que no poso l'ENS, sinó poso 50 clàusules. Esto así, em notificaràs els incidents, posem coses concretes i això, d'acord? Sempre dimensionat i clar, jo amb els contractes que més van clàusules grans, doncs ja no penses, és una obligació que ells siguin segurs. A mi em preocupen sempre els clouds petits o aquests clouds estàndards que dius, et diuen, jo un dia em va passar, diu a Google, sí, és que em ve un que volia posar un microservei a Google i diu, és que, i el de Google em diu, ja tinc les teves identitats aquí, i dic, i com hi han anat, és que també estem indefensos amb aquests clouds, fan el que volen. Després, per això s'ha d'anar amb les TIC i amb govern de les TIC, que jo sempre a mi em diuen, els de seguretat no voleu anar al núvol, ui, sí, si tenim totes les webs, i si van cara i ull, sí. El problema és que hi ha d'haver un govern de les TIC, no de la seguretat. La seguretat protegirem i per riscos el que toqui. Però algú ha de tenir aquests criteris i governar-los, perquè si ets petit és més fàcil, este cloud és bueno o és malo o em respon. Els grans tenim el problema que una gerència ha decidit que va per lliure i després ens trobem webs obsoletes que els han atacat i hem d'anar un fi de setmana. Sense voler-ho, tot l'equip de resposta a incidents a salvar una web perquè no havien fet els deures, que és tenir govern. Només una cosa, no us assusteu, l'objectiu nostre no és acollonir-vos, és activar-vos, cadascú amb el seu, però que sapigueu que és un entorn molt dinàmic, és un entorn on contínuament hi ha amenaces i el que hem d'estar és tots, diríem, activats, nosaltres per la nostra part i vosaltres en la vostra, que és la vostra responsabilitat i nosaltres estem per recolzar. Gràcies. Moltes gràcies, Neus, Pedro i Tomàs.
crec que es mereixen un aplaudiment, sisplau. Val.